persona, no he tingut mai una o ningú, m'ha quedat o no, la clientela la vaig a comptar sí, i ella me va comptar jo, vull dir, no sé com ho considero, seria mal de dir, perquè si he volgut pintar, he pintat, si he volgut cosir, he cosit, la llata no l'he deixada mai, perquè jo de nen petit era de la passota. I quan em cuien moltes, anava a repassar moltes, i jo ja sempre tenia caixa. I després anava amb tots els tragineres del poble. Quan sortia d'escola, me n'anava i jo coneixia de qui era. Deixaven en el carrer perquè el traginer, tu saps que no manejaven d'on bé ni els agradava. Anaven a fer un deute i el pagaven fent un pobre. Hi ha unes queixades que ara seria increïble, que segurament no les fan servir, però feien un deute i el pagaven, a part de deixar qualque d'on bé que no els agradava gens. Perquè els que tenien botiga anava bé perquè hi havia que viure's i l'anava bé. Era de la roba, no feien un vestit cada dia. Però, en fi, això marxava. Jo anava a cercar les senaes, les empilava i després venia a la bessona, la Montesà, a Mosson, el tio Toni Niu, Niu no, Barruà, germà de ma mare, na Tesana, que son pare se morí, i després ella feia valtres dissabtes de cap vespre, la bessona el divendres de cap vespre, que és la bessona. Me de Prats, jo anava a Cercaró, perquè si ja anava a fer un deute, i jo dues et senaes, que anava. No me solien deixar en escarriols a escala, quasi no entrava, però jo sabia de qui eren. Ti, xerrada en Tina, pues, és tot una institució a dins del nostre poble, ben vera. Per ser seva hermana, tot el que toca, pues, no sé, és un home que... un déu d'home. És com és, però l'estimam molt. Tino, gràcies per tot. Vaig conèixer en Tino com a mestre artesà de la llata fa 3 anys i em va fascinar la seva creativitat i el seu art. Em va ensenyar que no només es poden fer senalles, sinó que pots fer qualsevol cosa que et doni la imaginació. És una persona que li agraden els reptes. Tu vas en qualsevol idea o projecte i ell troba la manera de com poder-ho fer. Sempre comparteix amb tothom els seus coneixements, tant els que ha après des de petit i al llarg de la seva vida, com les noves tècniques que ha creat ell. I mai, mai he sentit a dir un no per ningú. Sempre està disposat a ajudar qui ho necessiti. Tino, gràcies per compartir el teu art. Ets un gran mestre. Te puc dir que en Tino és un lot artístic, ho té tot. Com va començar per cosir, per la peluqueria, per la llata, que és, crec que està el darrer que ha fet, però que tot és una cosa sèria, per muntar flasques preciós. No te puc dir més que coses bones d'ell i crec que és un premi ben merescut. Bueno, en Tino, per això, jo sempre l'he tingut com un germà. De nins ja mos coneixíem, ell feia de forner, de banca meva, i ja pues, ha estat una amistat de tota la vida. I per jo és una persona que troc que se mereix tot, perquè ha fet molta de feina per el poble, mai ha tingut un no, ni pels amics, ni no amics. O sigui que jo crec que amics no en té, perquè és una bellíssima persona, vas allà, te dona tot. Enhorabona, Tino. No te puc dir gaire cosa més. Estic molt content que donin aquest premi a el meu amic Tino. Agafa-t'ho com una compensació, lo malament que t'ho ha fet passar el poble fa molt d'anys. El poble sempre t'ha apreciat. No sé si van tingut en compte l'expedient, però jo crec que tu tens coses que són molt importants i que també s'haurien de recordar. Les persones que vares cuidar estan de la pesta de sida, que en 4 flors escatimades pot tenir una església guapa tot l'any. Tino, enhorabona i una abraçada ben forta. Jo recordo molt de carinyo quan tu i jo érem petits, sobretot les històries que tu me contaves. Jo t'estimo i tu m'estimes molt de jo, perquè passaren moltíssimes hores plegades. Jo tenia la terícia, i ma mare no obligava a estar mig any a dins el llit sense poder me moure. Com que no tenia gent de mal, jo tenia una joguera rabiosa, no hi havia qui me fes estar quieta, i tu eres la meva companyia. Les Pepes tenien un vestit, el llitot tenien un llençolets, jo tenia una rosa de paper que me posaves, després vàrem fer molinets, el batlem, el teu eres primer, després me feies el meu. Jugàvem a tot, Tino, un beso molt fort i espero que sigui un nen memorable per tu. Gràcies.
No, ell era molt jovenet i ja va començar a fer proves de perruqueria. I tenia sa mare, que l'empleava com a model, diríem, i el cap de sa mare el veia sempre amb un patinat diferent, i era assajos que havia fet en Tino, per veure si així va bé, si no va bé, etc. I llavors va ficar també en coses de roba, de modisto, i vaja, jo no l'he tractat molt, però sempre l'he considerat una persona molt oberta, molt sincera amb ella. Tino, van dir que te donen el premi de cap vermell. Estic molt contenta perquè el treballis bé, perquè has fet molta feina i molt d'anys. I me recordo molt bé quan vam anar a Alemanya, els dos, i que ja, bueno, que el te mereix, perquè has fet molta de feina. Sí, vaig anar a prendre de fer bava. Feien capells i bolsos, i ell mos ensenyava, i també mos renyava, si no ho feien bé. Mos de no, ara heu de començar, heu de prendre de començar vosaltres i acabar, perquè nosaltres no ho sabíem. I això. Som la mateixa, i sempre hem anat en el sopar dels quintos i tot això. Però jo, per fer feina, no n'hi ha d'altre. És un artista. De... Jo el definiria així. Un sí, artista. És artista perquè sí. Sol, tot ho sap fer. I tot ho sap fer bé. Perquè si encara ho feia, ho feia malament, però... Ho fa bé. S'ho mereix. S'ho mereix. Qualsevol. Sí, sí. No? I si li demanes un favor, sempre t'ha fet en el favor. Sí, sí, això sí, sí que... Això sempre ho diré. Sí. No. Bé, jo parlaré de les flors, perquè pens que els arreglos florals que ha fet sempre en el castell, sí, a l'iglesi, i sobretot a les novies, ell va arreglar el castell quan se va quedar la meva filla, i quasi tots eren alemany, perquè se va casar amb un alemany, i bueno, van trobar que havia fet una feina preciosa. Jo crec que és una institució en el poble, en Tino. Jo l'aprecio, sí, molt, perquè... Sí. M'ha ensenyat moltes coses de llata, igual que les madones, els colors, i la veritat és que pens que s'ho mereix absolutament. Bones tardes, Tino. El primer de tot, tant en nom meu com en nom d'Aires Gavellins, donar-te l'enhorabona per aquest Premi Cap Vermell. Trobam que és un premi molt ben merescut, i puntualitzar dues petites cosetes, que jo sé que de petit vas ballar de ball de bota en Francisc i Cetra, i que a més amb el festival vas fer molta, molta feina en els vestuaris, molta feina desinteressada, i també en nom de la cofreria Verge de l'Esperança, que molt vas cosir la capa i el mantell de la Mare de Déu. Moltes gràcies, Tino, i enhorabona. Estic molt contenta de poder dir dues paraules en aquest dia tan especial. Nosaltres fa molt d'any que ens coneixem. Primer van començar amb les disfresses i després ens van trobar en el castell. En l'art de les flors jo he après molt de tu. No just quan tu posaves les flors, sinó quan jo les desmuntava. Moltes gràcies per tot, una besada molt forta. Hola, Tino. Ja fa anys que conec en Tino. Ets una persona molt creativa i per això has tornat un gran artista. Jo antes sabia qui era en Tino, però des que faig feina en el castell i arreglant la Verge de l'Esperança l'he conegut més. Hem passat moltes nits per aquí dalt. Hem passat qualque dia de nervis, qualque riaia, qualque xerrada, hem menjat, hem begut, en fi, mos ho hem passat bé. En Tino ho dona tot per tots. Enhorabona, Tino, per aquest premi que t'ha donat el cap vermell. Un beso. Maria, que soni cada dia nostre càntic breu, reina de l'harmonia, el poble causa mira. Mira, jo amb en Tino m'ho no sé moltes de coses, perquè eren modistes tots dos, i era molt d'anys, era peluqueria també. I mos hem ajudat molt, sempre, hem comptat una amistat, no d'això íntima, però una amistat bastant forta.
però diria una neta d'ella, que la meva mamà va ser molt d'anys, no sé quin nom té, qui pillera del castell, quan els conies ho deixaren, va posar la mamà. I va cercar un altre que li ajudés. I als 82 anys, les seves cames ja no deixaren pujar els castells, se la va deturar. I tenia molta preocupació a qui ho havia de dir. I me va dir, que vols fer tu, Margalida? Dic, jo no puc, perquè som modistes quan tenen més feina. I diu, jo he pensat en Bentino, perquè vull deixar una persona que sigui conscient del que ha de menester el castell i que el sàpiga arreglar i que ho sàpiga fer. Ma mare ho feia tot, la vestia, la desvestia, la rebellava per l'esperança, la nova hora, tot ho feia sa mama, anant-los de forma. I li vaig dir bé, i li va dir, i va dir que sí. I per ella va ser una satisfacció tan grossa, vol que deixava una persona intesa de que l'arreglaria bé, que ho cuidaria bé, el de la mare d'ell, el de l'esperança, que jo vaig estar molt contenta també perquè tinc una relació amb ell. I sempre he pensat que en Tino és un gran artista per moltes de coses, tot el que se proposa ho fa. No té fons, ell diu faré això i deia ho aconsegueix. I aquesta anècdota, potser molta gent no la sap des que és d'ell. Què va passar? Que serà mal va cercar. I cada any, el dia de l'esperança, em diu gràcies, Margalida, per ta mare, que la va cercar jo perquè cuidar el castell. Tino, t'he de donar senyora bona, perquè per jo el Cap Vermell és molt important. I a tu t'ho han donat perquè t'ho mereixes. Enhorabona, ja la donaré personalment, no passis pena. I una abraçada ben forta. Com has sabut per tothom, ja coneixem en Tino. En Tino és un artista nato, tot li va bé, tot ho sap fer i a més és superperfeccionista. Però jo en aquests moments, record, me venen en el cap quan va fer les obres de teatre amb mon pare, que varen fer l'obra de Retaule del Flautista i na Salomé, que aquí, conjuntament, ells dos sí que varen fer uns vestits que eren pues, molt espectaculars, sobretot espectaculars en aquell temps, que tothom feia els vestits de cercar per baú de los recuerdos, diríem. I ells varen fer un vestit molt majestuosos i molt sofisticats. I això serà sempre un record que jo duc, perquè jo era molt joveneta i a partir d'aquí, pues, per jo en Tino ja va ser un referent de lo que era escosir i ser un artista. I bueno, enhorabona per aquest premi més que merescut. Per a mi és ben merescut, perquè és una persona dins Cap de Pere que ha fet molt per Cap de Pere i per jo pues, destacaria la seva creativitat i que és molt manyós en tot. Tot ho du per en banc. Crec que ho sap fer tot en ses mans. Crec que té unes mans beneïdes. El que veria en sa llista. I jo te vull donar les gràcies per tot el que he après de tu en sa llata. A part d'això, perquè ets una persona que mai he tingut un no. Quan t'he necessitat, tant si has tingut una feina com no, ja mai hagués sabut, perquè tot d'una m'has dit, venga. I una altra cosa que per ja és molt important és que tu no t'has guardat res per tu. Tot el que tu saps no t'enduràs a la tomba, perquè és ben cert que tothom n'ha après i tu mai has tingut dir, ai no, això és per jo, perquè ningú ho va de saber, no. I per jo això és molt important i res, una altra vegada anar demana per aquest premi, ben merescut. En Tino va ser el meu mestre de Palmes, Escola d'Adults, l'any 2012 i m'ha servit d'inspiració per treure'm ja la carta d'artesana fa un parell d'anys. Digues. Sobretot ha fet feliç a moltes altres joves que els ha fet el vestit en un dia. I després, en la relació que hem tingut tu i jo tant d'anys i pel carnaval també hem estat molt feliços en les hortes feroces, mos ho passàvem molt bé. Bé, mos ho passàvem bé quan sortíem vestits en el carrer, perquè quan vien de fer vestits, mare meva, era gros. Però després mos posàvem el maquillatge i sortíem i ja érem feliços. És que és una persona, no hi ha paraules per definir en Tino Drobé, sin embargo és una persona polifacètica
i perfeccionista, que tot el que se posa en les seves mans és perfecte. Ell, la seva professió, ha estat de peluquer i modista. Per tant, quan agafa una pinta o quan agafa un fil i agulla, te fa un canvi de 180 graus. I tots els hobbies que té els ha sabut treure profit. Ara mateix està en la llata i bueno, és per treure't el capell la feina que fa. Bueno, Tino, te dono l'enhorabona per aquest premi que t'ha donat el Cap Vermell. Estic molt contenta d'això. A part d'això, vull dir que la nostra amistat fa més de 50 anys que mos coneixem i hem tingut relació. Sempre que t'he necessitat, t'he tingut al meu costat, m'has apoyat en tot i per tot. Hem fet moltes activitats junts, restauració de mobles, decoració floral, després també anàrem a Vall de Bot junts. I a través de tots aquests anys, sempre, molt, hi havia una temporada que cada dia anàvem a casa seva a veure sa mare. I després, darrerament, en el club de la tercera edat, sempre que la necessitat, o per fer ballem, o per fer més de Maria, o per fer qualque decoració, en tot i tot m'ha ajudat i l'he tingut sempre al meu costat.